Se li ha hagut d'estirpar tot el pit, sencer. Déu meu. Em sembla que t'ha caigut alguna cosa. A mi? No és teu, això? Saps que tinc les millors roses de tota la Cerdanya? Algun dia m'agradaria que les veiessis. És una invitació formal? Mercè? Tampoc no t'agrada? Aquesta ets tu? Com ho he de fer per tenir content el meu marit? Escolta'm, jo et juro que no he tocat... Qui porta els llibres, aquí? Jo. Qui ingressa a la caixa al bany? Sí, jo. Doncs t'has embutxacat mig quilo, que és meu. Marc, és molt fort, això que dius. Vol comprovar-ho vostè mateixa? Poble Nou, capítol 99. Sopa Suprema ha salvat el meu matrimoni. Aquesta ets tu, Mercè. Però com pot ser que... Sisplau, Manel, no t'ho prenguis així. T'ho volia explicar de debò, però és que encara no he tingut temps. Que encara no has tingut temps. Però quina barra. I quan l'has fet? Perquè fa dies que l'has fet. Sí, només ho vaig fer per fer un favor al Joan Grau. Un favor al Joan Grau. Sí, va ser tot molt precipitat, saps? Em va trucar una tarda esveradíssim que li havia fallat la noia que havia de fer l'anunci. Va tenir un accident, es veu, i ja ho tenien tot a punt, el plató, les càmeres, tot. I vaig haver d'anar llavors mateix. I a mi no em vas poder avisar? Et vaig estar buscant tot el dia. Ah, tot el dia. I el Joan Grau et va trucar a la tarda. Sí, no, es va gravar a la tarda. Mentidera. Ets una mentidera. Mentidera. Sí, i què? Tu t'ho has buscat. Si t'ho hagués demanat no m'ho hauries deixat fer. Manel, per què no em tens més confiança i les coses no serien tan difícils? Però com vols que et tingui confiança si només fas que enganyar-me? Aquesta vegada perquè t'he enganxat. Però quantes vegades ho has fet sense que jo ho sàpiga? No, només una, de debò, només una, t'ho prometo. No, si encara li hauré de donar la raó a l'Antoni. Què vols dir? Res, que s'atrapa abans un mentider que un coix. Sisplau, Manel. Tu sempre fent-me parauletes i festetes i et penses que així sempre estaré al teu costat. Però s'ha acabat, me'n vaig. Com et penses que ens n'hem sortit tot aquest temps? De què et penses que hem menjat? De l'anunci de les sopes. Ni de les teves assegurances ni dels pots i olles. Ets ben sec quan t'interessa, Tu mai has tingut confiança en que jo trobés una col·locació com la que tinc ara. Saps el que penses de mi? Vols que t'ho digui? Que sóc un infeliç. Això és el que penses. Adéu. Manel... Manel, per què són tan complicades les coses? Em fa pànic deixar-me algú. Tens un moment per mirar la llista de convidats? Nena, que no veus que llegeixo el diari? És un moment. Ho he de deixar enllestit aquest vespre, si no després les invitacions arribaran justíssim i seran problemes. Va, que te la llegeixo. Ja ho sé, que d'aquestes coses me n'he d'ocupar jo, però... Mira, em fa por els convidats que poden plantificar-nos, perquè els Aiguader no són ningú i quan vegin la mena de gent que els hi portem nosaltres, cauran de cul. No sé què hi dirà aquella canalla, perquè el Jaume i l'Anna estan pesadíssims i no paren de dir que volen una cerimònia íntima. Eudald, que poc atent que estàs. Contesta, Fes el que et sembli. Jo no hi penso pas venir al vostre casament. Mira, Eudald, maco. Això no ho diguis ni de broma, és el casament del teu fill. Del teu. Perquè meu, des que em va trair, que ja no ho és. No l'accepto com a fill. Ho saps de sobres. Sembla mentida que hi insisteixis tant. Mira, que hi estiguis enfadat ho entenc. El Jaume et va donar molts mal de caps, però... I els convidats? Què diran, eh? Com pots deixar-me tota sola en un dia tan especial? Jo també hi estic de disgustadíssima, però... Eudald, hem de mantenir les formes, no? Sí, ara no em posis en un compromís. Mira, nena, em sap greu per tu. Però a mi no em dóna pel sac ningú. Ja pago, no? Doncs què més vols, eh? Molt bé. Doncs alguna excusa els hi haurem de donar. Encara es pensaran que tu i jo ens hem tirat els plats pel cap. Reflexiona, Eudald.
Ja veig que no he sigut gens oportuna. Estàs massa cansat. Tu rumies i demà ja en tornarem a parlar. No et facis il·lusions. Ho tinc ben decidit. Jo d'aquest casament no en vull saber res de res. Són 2.250. Ai, senyora Victòria, ja m'han explicat el que va passar ahir amb el seu nebot. Sembla mentida. És que és mentida. El meu nebot pot tenir els seus defectes, com tothom, però no és cap lladre, em sent? Sí, esclar. Però si els comptes no surten, alguna cosa ha passat. Jo no dic que el seu nebot, l'Antoni, sigui culpable. Però els diners, on són? Miri, Consuelo, vostè el que ha de fer és no ficar-se on no la demanen, que de xafarderes en sobren en aquest barri. Quin geni. Doncs jo no faig més que repetir el que diu la gent. Sí, això és el que fan els lloros, no? Passi-ho bé. Passi-ho bé. Bon dia, Victòria. Ha arribat el Manel. No, i m'estranya, perquè és molt puntual. Que li ha passat alguna cosa? No crec. Crec que és que des d'ahir que no l'hem vist. No ha vingut a dormir. Ai, a veure si això de fer d'encarregat li ha pujat al cap. Com ets? No, dona, no va per aquí la cosa. Ahir es va discutir amb la Mercè. Resulta que ell ha fet un altre anunci sense dir-ne res al Manel i ell s'ho ha pres malament. Bon dia. Que hi ha hagut gaire feina. No gaire. Però es pot saber on has estat. Ens has fet patir a tots, especialment la Mercè. L'ha fet venir ella. No m'estranya. Després del que m'ha fet, no m'estranya que no vulgui donar la cara. Vols dir que no treus les coses a polleguera, total per un anunci? Però tothom la coneixerà pel carrer. I què? Ben divertit que deu ser, per uns dies? No, es tornarà una creguda i insuportable, i a més a més... Manel, si la lligues massa curt, al final, potser serà ella la que no vindrà a casa a dormir. Tinga-li una mica de confiança, home. A ella li fa il·lusió. I a més, porta uns quants clarets a casa que més vol. No et costa res, fer-la contenta. No, ja veig que no m'enteneu. Estàs ofuscat. Per què no en parleu? Ja n'hem parlat, tiet. És el casinet. Esperant-te. No, al súper hi ha molta feina. Ai, Badoc, que no ho veus, que mosses com la Mercè ja no en corren? És maca, decidida, i t'estima. Per ella, el més important ets tu, no ho dubtis. Molt bé, d'acord. Però que consti que ho faig per vostè, eh? I només 5 minuts, perquè veig que vostè pateix, que si no... Fins ara. Dormint tota la nit. Jo t'estimo, Manel. T'estimo i et necessito. Sense tu... Tu et penses que voldria que fossis d'una altra manera, però no és veritat. No penso que siguis un infeliç o que no tinguis empenta ni siguis decidit. A mi m'agrada tal com ets perquè ets bona persona. Perquè m'agraden els teus ulls. Jo t'estimo. I tu també m'estimes, encara que ara ho dissimulis. Aquesta nit hi he rumiat molt i si continuem així el nostre matrimoni... El nostre matrimoni què? Tot el que et vaig dir del matrimoni de la Carmen a Madrid no era veritat. En realitat, el Joan Grau m'ha proposat de fer un
un anunci de plàtans a Canàries. I com que sabia que no m'hi deixaries anar, m'he empescat tota aquesta història. No hi ha cap mal a fer anuncis. Mercè, sisplau, no comencis. T'estaves explicant molt bé, ara no ho espatllis tot, eh? Només vull que em perdonis. Només et puc perdonar si em promets que no tornaràs a veure mai més aquest grau. Molt bé, t'ho prometo. No el veuré més, el Joan Grau. Com es passa la teva mare? Deixa-la estar, home. S'ho passa bé. Ella que faci el que vulgui, després nosaltres... Si veden gaire ens ho trobarem tot fet. A tu et vindria de gust que et regalessin un joc de safates de plata, una coberteria de peix amb mànecs de nacre, una figura de cristall de Bohèmia, mira, 6 tovalloles portugueses, un ullal d'elefant... Sí, home, un ullal d'elefant mort per uns caçadors furtius de Tanzània, no. Espera, que encara no he acabat. Un joc d'escriptori de plata i ònix, una litografia numerada de... Res, està com una cabra. Tu com et trobes? Bé, Sí? avui tinc hora al ginecòleg. Molt bé. Jo me'n vaig, eh? Pensa que després de dinar hem d'anar a parlar amb la meva mare, eh? Sí, però avui ha de quedar clar que volem una cerimònia íntima. Sí. Si no, cada vegada serà pitjor. No t'amoïnis. Serà de les més íntimes que has vist mai, ja veuràs. Adéu. Adéu. Veus, aquests no són els plànols definitius, eh? Només és perquè te'n facis una idea. Ja veuràs. Mira, això, per exemple, és la teva habitació. Llavors, al terra, veus, molt suaument va fent un desnivell molt suau, molt a poc, fins a arribar dins de l'aigua, formant una piscina. I això sense ni parets, ni portes, ni res, eh? Quina bogeria. Podré sortir del llit i ficar-me directament a l'aigua. Exacte, sí. I a més, el sostre, veus, és de vidre i així tindràs llum natural. Has fet un treball magnífic. No he estat jo sol, eh? Jo he aportat idees Però els plànols, per exemple, els ha fet el Borja. I quan comencem les obres? Això és el que et volia comentar, que jo no podré portar la realització d'aquest projecte. Senzillament és que no puc, no? Per què? I què em faig ara jo dels plànols? Hi ha idees boníssimes. El Borja, el meu col·lega, ell ho fa molt bé, en sap molt, és molt bon arquitecte. Jo et volia tu. Tu saps el que m'agrada i el que no. Em coneixes. Però si... Quedarà igual, si t'ho fa ell o t'ho faig jo, quedarà igual, ja ho veuràs. Sí, ja ho entenc. No sóc persona grata. Hi ha algú que em té por i que vol lluny de mi. Va, no cal que diguis res, home, calla. M'ha trucat la teva mare per convidar-me al teu casament. Felicitats. Gràcies. Moltes gràcies. I què penses fer? Tu vols que hi vagi? Home, no sé... Va, no pateixis, home. He refusat la invitació de la Cristina. Sé que no hi he d'anar a fer res al teu casament. Gràcies. De fet, aquest casament a tu t'és igual, no? Tu vas a festes molt més importants. Ai, mira, no cal que ho emboliquis, home. Sé que em vols lluny de tu. No pateixis. Digues a qui sigui que no m'hi acostaré a tu. Mentre no m'interessi acostar-m'hi, naturalment. I, Antoni, em tenies preocupada. On has estat? Què passa? Res. Gairebé és l'hora de tancar. No se t'ha vist ni el pèl. On és l'encarregat? El despatxet. Tot el sant dia que remena els llibres. A mi em sembla que de comptar, aquest noi, res. Per mi com si vol comptar amb els dits del peu. Ara, rai. S'ha acabat, tieta.
S'ha acabat tot. Com vols dir? He decidit vendre-li el negoci en el desgraciat aquest del Marc. No volia el súper? Que se'l confiti. Però tu saps el que estàs dient. Com te'l pots deixar prendre així? Si quant un dia més rebento, tieta. Des de que m'ha acusat de lladre, m'ha trepitjat, m'ha humiliat. Ell guanya. Ha sortit amb la seva. He treballat en el súper com si fos la meva pròpia vida. L'he defensat tot el que he pogut. He treballat com un burro pels meus fills, per la Rosa. Res no m'ha sortit com jo volia. Tot m'ha fallat. La família, el negoci. Estic segura que aquesta experiència t'ensenyarà coses. Estic segura. Saps que vostè m'estima, tieta? És l'única que m'entén. La Rosa i els teus fills també t'estimen. A la seva manera. M'ha dit que no. Que no vindrà al casament. No hi ha hagut manera de negociar. Fills, em sap molt greu per vosaltres. Res, no t'amoïnis. Ja m'ho esperava. Sí, però és que el papà no vulgui venir al casament té conseqüències, ens ho complica tot. El Jaume és el meu únic fill i em feia il·lusió una celebració sonada. Home, això ja n'hem parlat moltes vegades. Deixa'm acabar. Fixa't quin mullader si l'Eudal em deixa plantada el dia del vostre casament. Ui, quina catàstrofe. He estat donant voltes i penso que l'únic que podem fer, si som sensats, és un casament discretet, íntim. No veig cap més sortida. Sembla que no ens toca altre remei. Però si això és exactament el que volem l'Anna i jo. Ai, com sou els homes. Us atabalen aquests saraus. Però si no els heu de preparar vosaltres, us encanten. Estic segura que a l'Anna li dol aquesta situació. A mi em sap greu que el pare del Jaume no hi vingui. Però, de fet, era jo qui sempre li havia demanat una cerimònia íntima. Nena, no saps què dius. Et fa cosa perquè estàs en estat? Tranquil·la, no se't nota gens. No, ja ho sé, al final heu acabat sortint-vos amb la vostra. Ai, que tossuts tots plegats. I pensar que jo ja tenia escollit el vestit i tot. De seda salvatge, brodat amb plomes i pedres, elegantíssim. I ara què? Quin casament tan desengelat. Si almenys vingués el papà... Jaume, parla amb ell. Fes un esforç. D'acord. Sí, l'esperaré i parlaré amb ell. De debò? No te'n rius de mi? Ai, molt bé, fill. Ai, procura ser diplomàtic. Dona'l per la banda i ja m'entens. Mentrestant, l'Anna m'acompanyarà a comprar, eh? Ara? Mira, no accepto cap excusa. Sols, tu i el papà us entendreu molt més bé. Ai, Jaume, si el convencessis. Podríem ampliar la llista de convidats i fer un casament una mica més... No barregis les coses. L'Anna i jo ja sabem quin casament volem, eh? I no parlem més d'això. D'acord. Ai, a veure si el convences. Anar tot això al casament. Si és l'última pena que esperava haver de suportar en aquesta vida. Així que al final t'has decidit a prendre'm la teva part del súper. Perfecte. La teva situació era el més adient. Quins pebrots. Tu saps tan bé com jo que no he tocat ni una pesseta. I si fos així, què? Me'n vaig
saps per què encara et trencaria la cara. Quan tindràs els quartos a punt per pagar-me? Doncs ara mateix, si vols. Veig que ho tenies tot a punt. Demà mateix pots passar pel despatx de l'advocat i ja ho acabes de formalitzar tot. Pots signar aquest rebut, sisplau? A vegades es guanya, a vegades es perd. Per cert, amb tot això se me n'havia anat del cap. Suposo que saps que el Jaume i la meva filla es casen. Se'ls veu tan enamorats. Si no et conviden al casament, suposo que ho comprendràs. Tu ho has dit fa un moment. A vegades es guanya i a vegades es perd. Vaja. Hola, papà. No hi ha ningú més? I la Cristina? Ha anat a comprar amb l'Anna. Molt bé. T'esperava. A mi? Sí. M'agradaria que parléssim del meu casament. Jo, si fos tu, no perdria el temps. El que t'he de dir en un minut ja ho he dit. Ja he donat tota mena d'explicacions a la teva mare. No tinc temps per discutir. Què passa? És ella la que ha organitzat això de deixar-te sola aquí esperant-me? És un numeret ben propi de la seva imaginació. En primer lloc, sóc aquí perquè vull. I en segon lloc, vull dir-te que estic completament d'acord amb la teva posició davant del meu casament. Donant-me la raó, et penses que m'estovaràs? És això el que t'ha aconsellat ella? No entens res. La nostra relació es va trencar per culpa meva. I nosaltres no hem estat capaços de refer-la. El que em vas fer és imperdonable. Ja ho sé. Per això mateix, penso que està molt bé que no vinguis al meu casament. No hi has de venir a fer comèdia, a fer veure que no ha passat res. Per tant, és molt millor que no vinguis. Què? Això, que no vinguis al meu casament. Davant de la mare m'hagués costat dir-ho, per tant, he preferit dir-t'ho aquí sol. I ja està, i ara ja me'n puc anar. T'he dit el que t'havia de dir. Adéu. Ha de ser en algun lloc la llista de Març. Mira, Marc, ja t'ho he dit.
Vaig preguntar si la necessitàvem i em vas dir que no calia, que els clients de Damarsa no interessaven. Així que jo, patapam, la vaig llançar a l'escombraria. I per què, coi, em vas fer cas? Aquestes coses no s'han de fotre mai. Però tu t'has penjat? Com vols que no et faci cas, si ets el director? He pillat la cartera de clients, hi ha unes dades que m'haurien anat de conya. Vas massa de bòlit, tio. Vols controlar tot i no pots. Per què t'has hagut d'emmerdar amb això del súper, si és un rotllo? Això és assumpte meu. Entesos? Però si amb el Robalec fas la pasta que vols. Tens masses coses al cap, Marc. Després passa el que passa. Tinc temps per tot. Potser sí. Potser sí. Però últimament estàs d'un mal humor. Què passa? T'ha tocat fort, això de que l'Anna es casi? D'on ho has tret, això? Com s'ha t'acut? Mira, Marc, diuen que segons quins sentiments, per molt que siguin sentiments prohibits, costa molt treure-se'ls del cap. Però què punyeta t'empatolles? No dissimulis, Marc, a mi no cal. No saps de què parles. Anna és la meva germana, em sents? La meva germana. Si és la meva germana, com vols que li digui que l'estimo? Com vols que li digui que estic boig per ella, eh? Antoni, avui vostè sembla que faci màgia. Apareix i desapareix. On s'ha ficat? Gairebé no l'he vist en tot el dia i això que tenim força feina. Miri, si no fa el que jo li dic, em sabrà molt greu, però hauré de parlar amb el propietari principal. Això no pot ser. Tot el que em dius, mentre per una orella i em surt per l'altra. Que no t'ha dit el teu propietari que no treballo aquí? Es podeu fotre el súper on t'us càpiga. Antonio, has parlat amb el Marc? Com heu quedat? Tenia els diners i els papers a punt. Ho tenia ben apamat, el bandarra. Els tractes amb vostè seguiran sent igual que quan estava amb mi. Això no ha variat gens. Per mi no et preocupis, Antonio. De diners per fer bullir l'olla no me'n faltaran. Ara que em moriré de paneta, aquí al súper, entre estranys. He sabut defensar el que és meu, tieta. I el millor que puc fer és anar-me'n. Però com vols dir? Necessito un temps, estar sol, rumiar. He rebut un cop molt fort. Antonio, com te'n pots anar així? Qui et cuidarà? Qui et farà el cap i pota i la sopa de carbassa com jo, eh? Ningú. Si te n'anessis amb la Rosa, me n'alegraria tant. Però tot sol. Tan decebut estàs de tot. Estic molt fotut, tieta. I si em vull refer, he de rumiar molt. He de trobar la manera de reconstruir la meva vida. T'entenc, però em fa pena que te'n vagis. No te'n deus anar gaire lluny, suposo. No. Més no me'n vaig per sempre. Tornaré. Vaig a fer les maletes.
Antoni, jo... Senyor Victòria, a mi No, em sembla- Manel, no. Ara no em vinguis amb històries. Ja t'ho vaig dir, que el Marc era mala persona. Mira, què li ha fet a l'Antonio? Ell va aixecar aquest súper. I ara tu? T'has posat de la seva banda. Ara no m'escalfis el cap. Tu fes la teva feina i jo faré la meva. I punt. Suposo que és una brometa, això de que em tornes els bitllets de les Canàries. No. Em sap greu, però no ho podré fer. Ja t'ho has pensat? L'espot dels plàtans està molt més ben pagat que el de les sopes. Potser més endavant podré fer alguna cosa, però ara m'és impossible. I em sap greu, em feia il·lusió. El viatge, la feina, l'ambient. Però he hagut de triar entre la feina i el marit. I he triat el marit. Tu ets una dona massa ambiciosa per quedar-te tot el dia a casa enllustrant-li les sabates. Hi ha una cosa que potser no t'has pensat. Sense ingressos propis passaràs a ser una dona dependent, sense llibertat. No podràs... Hola. Ara me n'anava. Amb tu no, que quan hi ets. Adéu, Mercè. Que tinguis molta sort. Gràcies. Adéu. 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 M'havies promès que no tornaries a veure mai més aquest grau. Li havia de tornar els bitllets de les Canàries. Els necessita per la model que ocuparà el meu lloc. Què més vols? He renunciat a un projecte que em feia il·lusió per tu. Per nosaltres. On tens l'anell de casat, que l'has perdut? No. No, el tinc aquí. És que aquesta nit estava enfadat i me l'he tret. Gràcies, Mercè. Em pensava que ja hi tornàvem a ser. Em fas molt feliç. Fem un cafè? Ara bé. Anna. Hola. M'han dit que et cases. T'han informat bé. Anna! Vés-te'n, sisplau. N'estàs segura del que fas? Sí, completament. Vols parar de seguir-me? No. No ho faré fins que em contestis una cosa. Anna. L'estimes? És clar que l'estimo, per això m'hi caso. Vés-te'n, sisplau. Vés-te'n. No. No és veritat. Anna. Sisplau. Anna. Mira'm als ulls. I digue-m'ho a la cara. N'estàs enamorada? N'estàs enamorada? Anna! Anna!